Teniu fred? Vigileu que rellisca la roca, vigileu. Els genolls no s'han de posar. Vinga, Mariona, hem posat també. Agafa't fort, eh? A veure. Sí, va bé, va bé. Va bé. Molt bé, va bé. Vinga, va, comencem. Vale, ara jo pujaré, i quan arribi a dalt em lligaré i us estiraré vosaltres. Vinga, Jan, que tu pots. Porque yo tengo que ser la última. Porque eres la más grande. No, ese la vi. Yo no soy vieja. Molt bé, Jan. Solta para mí. Vinga, Jan, que ja arribes. Molt bé, Jan. Estás vestida, recuerda. Molt bé, ara vine cap aquí. Vine cap aquí. No, has de passar per sota de l'arbre. Me voy a matar. No. Efectivamente. No et mates, vinga, puja. Tú no te has reído de mí, me voy a reír de ti, ¿eh? Agafa't fort, vinga. Posa't més dreta, no t'arrosseguis, dreta. Sense por. No, no puc. Me voy a matar. No. Així, ja està. Ja has Cógete del árbol. passat el més difícil, ara el tros final ja. Sí, dices que esto es muy fácil, ¿no? Però t'has d'agafar de la corda. Mariona, de la corda, o es que no hay ni... Es que el arnés este me va enorme, ¿tú cómo lo has hecho? Vinga, Bueno, sense si por. te caes es su culpa, no mi culpa. Molt bé, molt bé, molt bé. Ara ens ve la part més fàcil, ara hem fet lo difícil. Jan? Sí. T'apreta l'arnès? No. Molt bé, ha sigut difícil o no? Sí. No, no? Bueno, va, seguim. A veure, a on trobareu un restaurant millor que aquest? Amb aquesta vista panoràmica. A on veureu un restaurant millor que aquest? Jan? Barcelona, esa cocina. Què dius? Què dius? Què dius? Esa cocina. Ah, vale, vale. Mariona, tradueix-me el que ha dit. Què ha dit? No ho sé. Esa cocina. Què passa amb la boira? ¿Qué hace frío? Vinga, seguim? Ah, sí. Vinga, endavant, seguim. Vinga, aneu seguint les marques vermelles, Vale, una blanca. Aquí hi ha marques vermelles, aquí. Una
Aquí té una baixada que és una canaleta, val? Aquesta canaleta s'ha de baixar amb compte, a poc. Jo baixaré primer, el primer esglaó és l'únic que és vertical, després ja és més fàcil. Llavors jo baixaré aquí i us ajudaré a baixar. És Com ho fàcil. veus, Mariona? Com ho veus? Bé. Sí? Vinga, baixa una mica més. Aguanta't amb la corda, però aquí ja no cal, aquí ja és fàcil. El meu cul no cap aquí. T'has quedat clavat, vinga, va, baixa, va. Es que no puedo. Sí que pots, sí. Treu el cap per allà a veure què veus. Com ho veus? Dona, que t'estamparàs, vigila. Pensa que és un tobogat. Pensa que és un tobogat. Ara has fet un pas de bailarina. Vinga, Mariona. Vinga, Mariona. Ah, no puedo mover el culo. Debes hacer esto. Ram, pam, pam. No. Falta molt. Vinga, Jan. Ja falta poc. Com ho veieu? Fàcil o difícil? Perdón, Navarro. Així, molt bé. Però a poc, ja no vulguis córrer. A poc. Ahora viene el tobogán. Se queda 100%. No, perquè tinc una bateria de recanvi. David. Ja estem arribant a la torta. Ara aquí estem al Coll d'Agulles, que és el final de la travessia de les Agulles. Hem fet tota la travessia des de la Portella. És una travessia fàcil, però amb alguns punts delicats. Hi ha un tros de cordes fixes, hi ha una altra corda fixa, hi ha una canaleta, en fi, és molt divertit. Els nens s'ho han passat molt bé i han sigut molt valents, perquè ho han fet tot perfecte. Bueno, no. A veure, Jan, què t'ha semblat la travessia de les Agulles? Bien. T'ha semblat fàcil o difícil? Fácil para algunos, pero para difícil para esta de aquí. A veure, què és el que t'ha semblat més difícil de tota la travessia? Pues canto. Me he atascado en el agujero y canto me he caído. Quan s'ha tacat el peu enganxat amb un forat i no podia sortir. I sort que jo te l'he tret, si no encara estaries allà enganxat, no? Molt bé, molt bé. Molt bé. I tu, Mariona, què? T'ha agradat? Sí, molt. Què és el que més t'ha agradat de la travessia? El que més t'ha agradat? Quan teníem que pujar amb una corda, que aunque m'ha costat una miqueta, m'ha agradat molt. Molt bé, però has pujat molt bé, no? Molt bé.